Té la mateixa forma que qualsevol funda, però el seu objectiu és convertir la tauleta tàctil en un marc electrònic de fotos. Un disseny creat a propòsit per a una empresa dedicada a l'exportació internacional i que buscava que els seus comercials donaren una imatge sostenible. La paradoxa, un disseny barroc per a un material tan poc noble, que alhora requereix tècniques sofisticades per a aconseguir usos com este. Estamos trabajando habitualmente con los portátiles, tenemos la luz que necesitamos para trabajar con el ordenador, pero una iluminación de apoyo para tomar una nota. La mateixa empresa que crea sofàs i prestatgeries ara ens sorprèn amb creacions com esta, totes fabricades i empaquetades per centres especials d'ocupació. Personas que tienen diferentes capacidades, pero muy importantes capacidades, y que ayudan de alguna forma a sacarlos de ese riesgo de exclusión social. De moment no estan a la venda, es fan per encàrrec per a decoradors de renom.